importants de la teva trajectòria professional, que a mi és una persona que quan li vam comentar que avui et donàvem el Premi Catalunya de l'Esport, ens va dir, jo no hi puc ser perquè és molt lluny, però vull ser-hi d'alguna manera. I és per això que crec que el tenim en directe i amb ell està el Sebastià Roca, crec que és a Múnich, amb aquesta persona a la qual el Xavi aprecia molt i jo crec que ell també aprecia molt el Xavi. Sebas. Efectivament, bona nit, doncs estem aquí a Munic, 10 sota 0 aquí al costat del carrer, i estem molt ben acompanyats amb una persona molt important a la vida esportiva de Xavi Hernández, i també, per què no dir-ho, molt important també a la història del Barça. Míster, Xavi, en los estudios centrales de TV3, para usted. Bona nit, Catalunya. Bona nit, Xavi. Xavi, t'està escoltant el míster Bengal, l'home que t'ha fet debutar amb el primer equip. Hola Luis, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hace mucho. Ya, muy bien. Yo estoy muy orgulloso que yo fui tu entrenador. Me hace mucha ilusión estar contigo hoy en la entrega de este premio. Yo puedo imaginarme que tú puedes ganar también el Balón de Oro, pero yo creo para ti, un catalán, es muy importante este premio. Mister, ha definido muy bien a Xavi, pero él también lo ha definido a usted. Tengo aquí el libro de su biografia, autobiografia de Xavi Hernández. Vaig a llegir-ho, perquè jo sé que tu et fan vergonya dir aquestes coses, i prefereixo llegir el que tu vas escriure no fa massa parlant de Luis Van Gaal. Hablando de usted, mister, Xavi dice en su libro: la afición del Barcelona ha sido muchas veces muy injusta con Van Gaal. Yo creo que hasta llegó a odiarle. Y sinceramente, no se lo merecía. Era una persona, seguramente buena persona, seguramente con muchos defectos, pero honrado, honesto, trabajador, profesional y siempre iba de cara. Esta es la definición que hace Xavi de Luis Van Gaal. Que yo tengo que decir, él dice también que yo tengo muchos defectos. Va, Xavi, quin era? Digue'm un defecte que tenia el míster Luis Van Gaal. Ell era molt perfeccionista, massa. Tu, eh? Molt exigent, que a la llarga et corteixes, perquè realment veus que tenia tota la raó del món. Però la gent jove que pujava llavors, que potser necessitava una mica més d'empenta, aquella exigència era molt forta, costava molt. Però tot el més, és el que he dit, era una persona que anava de cara i això a la vida i en el futbol, en l'esport s'agraeix. ¿Y Xavi tiene algún defecto, mister? No, porque él tiene una vista, una técnica que yo siempre doy a mis jugadores aquí, de los mediocampistas, que Xavi tiene siempre la vista donde está el espacio. Y por esta razón, para mí es uno de los mejores en este mundo. Y yo soy muy orgulloso que yo fui este entrenador del campo. Muy bien, ¿construir una cosa para acabar, Luis Van Gaal? Nada, muchísimas gracias Luis, muchísima suerte y a ver si nos vemos en la final de la Champions, que el año pasado no pudo ser. Yo espero también en el final, porque dos partidos es demasiado para Bayern de Múnich. Molt bé, Luis Van Gaal per ser amb nosaltres en aquesta nit tan especial per Xavi, però també tan especial per tots nosaltres. Van Gaal, sens dubte, va ser un entrenador important, decisiu en la vida professional de Xavi Hernández, però n'hi ha un altre al qual Xavi sempre ha considerat el seu pare esportiu, i amb ell està l'Òscar Fernández. Doncs efectivament, Xavi, perquè com ara estem molt acostumats a veure equips del Barça en què hi ha 7, 8, 9 nanos del planter, en el moment en què Xavi Hernández va pujar al primer equip del Barcelona, no era tan habitual veure'n tant, i estem amb dues persones, un entrenador com tu deies i també un jugador, que van
ser molt importants en aquest últim pas de Xavi Hernández des del que serien les categories inferiors fins al primer equip. Són el Joan Vilà, un dels seus entrenadors i un dels seus pares esportius, bona tarda. Hola, bona tarda. I el Mario Rosas, que el vas acompanyar en els seus últims passos fins al primer equip, de fet veu debutar junts, bona tarda. I ara somreies quan senties a Fanjal, com dient que efectivament el que deia Xavi, una mica dur amb els joves, no, Fanjal? Sí, jo també la disfruté. Entre comillas, no? Joan, què tenia Xavi ja quan era nen, quan estava a les categories inferiors del Barça? Sí, jo penso que el talent és innat, indiscutiblement, no? Estem davant de dos talents, Xavi i Mario. En aquell moment penso els dos jugadors més significatius d'aquella època, no? Que reflexaven més aquest talent i aquesta qualitat tècnica que necessitem al jugador del Barça. Xavi no només tenia talent, sinó que era l'essència d'aquest futbol. Teníem un model molt bo que era el Dream Team. Realment ens va servir moltíssim. Vàrem treballar, vàrem aprendre i penso que efectivament el Xavi s'està guanyant a pols el que ha fet. Ara estem veient a Mario i a Xavi en els seus primers passos, primers entrenaments. Què recordes d'aquells dies, Mario? Hombre, sobre todo nerviosismo, ¿no? Porque me acuerdo yo el primer día que el mister nos dijo que a la mañana siguiente íbamos a entrenar. Xavi me llamó y me dijo, Mario, voy a venir a tu casa, así entramos juntos al vestuario. Veu dormir junts la nit abans del primer entrenament. Sí, bueno, Xavi a veces se quedaba en casa porque no venía de Tarrasa. Y claro, entrar a ese vestuario donde había tantas estrellas, pues para nosotros significaba mucho. Entonces, nerviosismo, al principio nerviosismo, pero luego la verdad es que lo disfrutamos mucho. Veu arribar a dormir aquella nit o no es dorm a les prèvies? I era tan bo? O no, si en aquell moment t'haguessin preguntat no haguessis pensat que arribarien a arribar? Es que yo es una de las cosas que siempre comento, ¿no? Parece que Xavi era bueno de 5 años para acá. Y Xavi es bueno desde que juega fútbol, además. Ha cambiado un poco prácticamente, ¿no? Hace las mismas cosas. Lo que pasa que, bueno, el reconocimiento parece que le esté llegando ahora, pero yo siempre he dicho que si a mí me dijera un jugador con el que siempre quisiera jugar, sería Xavi, porque es el que nos hacía jugar a todos y el que ahora nos hace jugar prácticamente a todos. Joan, això que deia el Mario, ja se li veia quan era petitet que arribaria? Sí, penso que sí. Evidentment és un jugador que a part de la seva enorme qualitat veu el joc, no només veu el joc, sinó que sap escollir la millor opció i en definitiva entén el futbol. Penso que la gran diferència entre un molt bon jugador com és ell i altres que són bons, però no tant és aquesta comprensió del joc. Ara estem veient unes imatges d'un homenatge que li van fer a Terrassa al Xavi i no sé si que li vas fer una mala passada o no, perquè el vas arribar a fer plorar. Doncs sí, em va demanar a l'Ajuntament de Terrassa que fes una glosa del Xavi i per mi va ser un orgull i a més a més va ser molt fàcil perquè quan les coses surten de dintre és molt fàcil. Va ser un acte molt emotiu, efectivament el Xavi es va emocionar i per mi va ser una enorme satisfacció. Són el Mario Rosas i el Joan Vilà, que van ser claus en aquesta etapa de formació del Xavi Hernández. Ens han volgut acompanyar, especialment moltes gràcies al Joan Vilà que ens acompanya un dia tu per la seva família. Moltes gràcies a tots. Bona tarda. Sí, estàvem veient aquestes imatges, si podem recuperar, sisplau, del Parlament que feia Joan Vilà a Terrassa en aquest homenatge i on vam veure un Xavi visiblement emocionat, que no és fàcil, no et veiem habitualment emocionar-te, ets una persona bastant freda, i en canvi aquí et vam veure quan parlava Joan Vilà, qui sempre has considerat el teu pare esportiu, que et va fer emocionar, per què? Sí, perquè el Joan em coneix molt, coneix a la meva família i coneix els meus incondicionals de sempre, no? I això em va tocar la fibra. Va parlar dels meus pares, va parlar dels meus germans, de la meva germana. Realment és les persones que estimo més a la vida, no són els meus incondicionals. I a més de la manera que parla el Joan, no? Que parla d'una manera que t'arriba. Ja ho era així d'entrenador i com a persona també. I em vaig emocionar, no ho vaig poder evitar.